Ei, molt bones a tots. Aquí AstroCat amb la segona temporada o AstroCat 2.0. Ja feia rato que volia fer el vídeo al servidor de Minecraft.cat perquè feia temps que no d'allò, que no gravava. I llavors, pues, mira, pues, penso, i bueno, pues, anem a fer el primer vídeo de la temporada de Minecraft, que és on vaig començar des de zero. I en aquest vídeo, pues, ensenyaré a la gent nova que acaba d'entrar o això les noves construccions que hem col·locat. A veure, això? Sí, ara sí. Les noves construccions que tenim en l'spawn. Aviam, aquí tenim el portal a l'abisme o a l'infern, com alguns ho diuen. Ja sabeu d'allò. Jo m'agradaria col·locar algun portal a l'End, però com que el Jan és el propietari del portal de no sé què, no sé, ja parleu amb ell. Aquí tenim uns quants teleports no, com es deien, OTPs a diferents ciutats, on surt, bueno, que surten aquí els alcaldes i tot això. Aquí està la meva, per si voleu anar a veure, i aquí tenim diversos. Tenim uns quants lliures, això vol dir que si teniu algun poble o alguna cosa i us interessa que la gent vingui, pues, ja sabeu. Després tenim aquí, que el vam fer nou, un vaixell d'aquests raros, bueno, coses rares, que tenim pensat col·locar objectes raros, o sigui, una botiga d'objectes raros, no sé. Potser són esponges, potser són plaques solars, no sé. Ja amb el Jan ja parlarem a veure què fem. Ah, és veritat, ja no, jo només dic el Jan, però també ara està el Geneon, així que Geneon, benvingut en el canal AstroCat i també com a operador de Minecraft, que encara no hi ha sortit. Bueno, això també és nou, que aquí vam fer un mini event, el Jan va estar tirant coses, pocions, experiència i coses d'aquestes. Bueno, això ja ho coneixeu. I aquí tenim el cap del senyor Geneon. Trit, operador nou. Que clar, el teu ha sigut molt més senzill, en canvi el del compi o el meu eren més raros. Aviam que hi ha més de nou per aquí. Bueno, diria que no hi ha gran cosa més. Bueno, aquest vaixell també el coneixeu. Això també. Ah, si us interessa, ja col·locaré aquí sota el nom que tinc de la textura, per si hi ha algú que li interessi tot això. I res més. Bueno, sí, ara anirem a un altre lloc. Bé, he tornat aquí a l'espawn antic, perquè aquí el dia 12 de setembre vam fer la cadena humana. Ja col·locaré un parell de fotos que vaig fer d'això. No sé si vam arribar, no sé, mira, és que em fa vergonya dir el número, ja veureu les fotos. Això ho vaig fer també per la cadena humana. I ara, una cosa nova que he estat construint, que és del ferrocarril d'AstroCat. Tan, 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 tan. Tarda en carregar-se. Bueno, això, està destruint. A veure, per la gent que em segueixi o li agradi rifejar coses, per què ho feu? Perquè és que, va, ara ho faré i quedarà en evidència. Ha sigut a l'Aniol 123. Aniol 123, estàs? A l'Aniol 123. A l'Aniol 123. Aniol, has quedat pel terra ara, eh? I si estàs seguint els meus vídeos, perdona, però és que no vull que hi ha el Rini Riera. El Rini Riera, el Rini Riera. O sigui que a vosaltres dos, sou dolentats. I si veus el rei era aquest,
Saludos a todos, es que... Bueno, a lo que iba. Recordeu que del túnel transoceànic i tot això, que al final no vaig continuar perquè va ser quan em van fer operador, llavors vaig començar a fer altres feines, altres construccions i tot això, i clar, va haver-hi gent que es va quedar, bueno, penjada no, però com que en aquella part està mig buida, doncs la gent tenia que anar caminant. Bé, doncs ara l'he tornat a... he acabat de construir. A veure si arribem ja. Vale, aquí. Aquesta part, bueno, diguéssim que no ha canviat gaire, la gent... diria que continuen vivint els mateixos. Doncs, a veure, ara potser el vídeo serà una mica rotllo perquè vaig a travessar tot el túnel, i el túnel és llarg. Així que, bueno. Ho faria amb vagoneta, però és que vaig més ràpid volant. El túnel... What the fuck? Algú s'ha carregat el vidre i perquè no d'allò... Mare meva. Després ho miraré. Ep, espera un moment. Ah, ja està. Que ningú vol saber les converses ajenes. Bueno, això ja ho vaig fer ja l'altra vegada. Aquí, bueno, que es veu més guapote. A partir d'aquí ja vaig començar a fer-ho jo, bueno, fer-ho jo a arreglar-ho, i les parets encara falten per fer, així que a poc, de mica en mica s'omple la pica. Totes les vies aquí estan bloquejades, que jo sàpiga, així que, bueno, en cas de que algú vingui amb allò i es quedi penjat perquè falten vies, si estic connectat que m'avisin perquè em faig totalment responsable d'aquest tros d'aquest túnel. Així que va, vinga, vinga, va, vinga, vinga, vinga. Aquí veieu moltes corbes, però els que hagueu anat en diagonal amb vagoneta ja sabreu que aneu rectes, eh? No estarà tot el rato donant voltes. Aquesta part ja la vaig fer en el seu moment també. Aquí, ostres, aigua, anem a arreglar, ja està. Rail i rail propulsor. Astro sense voler he tancat el vidre i s'han petat les vies. Ah, molt bé. He col·locat les que he pogut. Bueno, aviam. Què és això? Mouen amb la resta de les vies. Ah, no, però hauria de mirar. Això aquí. Això aquí. I ara aquí fiquem les vies i ja està. Ja està arreglat. Llavors aquí... Mira, anem a fer un apanyo i ja està. Bueno, aquí ara s'han d'acabar de col·locar les vies. Aquí dalt anava... Si algú recordarà, anava una estació per aquest poble, però el poble va decidir que no volia una estació, llavors pues, el que vaig fer va ser continuar cap a la següent estació. Això és guapo, ara... Mare meva. Ara. No trenqueu les coses, si us plau. Encara que no estiguin desbloquejades, no significa que les pugueu trencar. Bé, doncs aquí està tota la... Aquí deuen haver continuat perquè no vaig arribar fins aquí jo. Llavors els que han fet el túnel, pues, cap al següent poble, no us diré el poble, descobriu-lo vosaltres mateixos i ja ho veureu. Aviam. Bueno, anaven a continuar per aquí dalt, però ara es veu que ho faran per aquí sota. Així que res, mireu que guapo. Això està guapo. Tot això mola molt, mola molt. Què més, què més, què més? Aviam, deixeu-me pensar. Doncs sí, aquesta construcció nova que va sortir quan es va fer l'actualització del Minecraft, bueno, la que van sortir els cavalls, i llavors pues, ho va fer gairebé tot el Jan, o bueno, el Jan no, perquè no, jo no estava, però bueno, aquí bueno, per fer esdeveniments de curses de cavalls i coses d'aquestes.
He vist pel fòrum també molta gent nova, així que aquest vídeo us servirà de molt. Intentaré a veure si el puc col·locar en el fòrum, encara que clar, com que és molt llarg el vídeo, potser no em deixa o alguna cosa, només ficaré el link. Bueno, és igual. Que en tot cas, que estigueu atents al fòrum, perquè a part de vídeos i coses aquestes, hi ha els operadors pengem coses interessants, o també està bé veure els comentaris dels usuaris, perquè hi ha comentaris que estan molt ben fets, o sigui, tenen molta raó. Bueno, doncs ja veieu aquí a l'hipòdrom, enmig del desert. Aquí hi ha uns quants, hi ha altres hipòdroms que són d'altres usuaris, no, bueno, d'altres usuaris, jo diria que sí, almenys aquest d'aquí sí. Aquí s'han fet, ui, sembla una casa d'aquestes, sembla una casa, com es deia, d'aquestes romanes, sí, d'aquestes romanes de la seva època. Quants cavalls hi ha aquí? 1, 2, 3, 4 i 5 animals, vale, 5 animals, això és el límit, eh? Com hi hagi més, els hagués tingut que matar. Bueno, pues ja veieu aquí el... Això? Bé, doncs això, diria que no hi ha cap construcció nova més, bueno, a part de visiteu els temples i coses d'aquestes, però no hi ha res més. Bueno, nois, doncs fins aquí el primer vídeo de la segona temporada, o AstroCat 2.0, i mireu el que tinc, una que es diu Astros, no sé què té, a veure, cop fort, força i aspecte de foc. Bueno, doncs això, fins al vídeo d'avui, estigueu atents perquè ara col·locaré un tros final de vídeo que l'he fet per ara, per la segona temporada, una mica així més corredet, i una miqueta de, bueno, publicitat de Minecraft i ja està. Pues, bueno, ara estigueu atents i apa, adeu!